Anem a rebre ja Cristel Enguix. Ella és una poeta, acaba de publicar fa apenas un mes i poc, un nou poemari i que està així també al 7 Dies Magazine per presentar-nos. Moltes gràcies, Cristel, per vindre, per prestar-nos també el teu temps i apropar-te fins ací, a l'Hotel Bairén, per a contar-nos de què va este nou poemari. Moltes gràcies a vosaltres. El tens ja a les mans, Tot el blat és com s'anomena i bueno, feia moltíssim de temps que no publicaves. Doncs sí, jugant ja feia 8 anys, que a mi m'han passat molt ràpid, però entretant he publicat poemes en algunes antologies, però sí, ja feia 8 anys del Cor del Minotaure. I després de 8 anys, com es torna una persona a posar a escriure? Com sorgeix tot per tal d'escriure un poemari complet, propi, com bé dies, que no forma part d'una antologia, que no són peces? Doncs mira, això de la poesia, ella jo penso que ve quan vol i marxa com vol. No és un acte unilateral de voluntat, no? De dir vaig a escriure poesia. No, jo tinc temporades que no escric, però mira, quan feia uns 4 mesos que el meu fill havia nascut, una vesprada em van vindre unes ganes brutals de posar-me a escriure. Vaig fer un parell de poemes que es van dir Arribada i que uns dies després una amiga poeta que acabava d'engegar una editorial em va demanar que li enviés alguna cosa perquè volia publicar i aquests poemes van eixir publicats en una plaquet, maridats amb un vi, i vaig començar a recitar-los, no? I tot plegat va ser com obrir la capsa de Pandora, perquè a partir d'aixòs 2 poemes a mi em van continuar venint moltes ganes d'escriure, va ser com una riuada d'emocions, no? I així és com ha anat construint-se el poemari. Ho entendríem com una inspiració, no? Però per fer un poemari, encara que ha de néixer de tu, aquesta inspiració també és un treball constant, no? Posar-te a escriure quan et ve, ser capaç de centrar-te, de plasmar tot allò que sents. Sí, jo penso que n'hi ha com dos parts en el que és la creació poètica, no? Hi ha una primera part que depèn bàsicament de que les muses vulguin visitar-te. Això és així. És quan tens la inspiració, tens unes imatges al cap i comences a escriure, a convertir tot això en paraules. I després hi ha una segona fase que sí que és molt més de treballar. És una fase ja d'artesania, com un fuster que treballa la fusta, doncs tu vas treballant les paraules i els poemes fins que queden amb una textura que a tu t'agrada, no? I un títol parla de tot el procés de la maternitat, etcètera, que ens contaves, però Tot el blat, què significa? Quina relació té amb aquest contingut, aquest títol? Doncs mira, Tot el blat, per començar, és el meu tribut a Joan Vinyoli, que és un poeta que m'estime molt, i ell té un poema que té un vers final que diu «I tot el blat es torna pa de vida». I també en aquesta citació encapçala el poemari. A més d'això, d'aquest homenatge al Joan Vinyoli, clar, el blat és un cereal que té una càrrega simbòlica molt forta, no? I clar, ens remet a tot el que és la fertilitat agrària, les deesses de la fertilitat, és la imatge del gra de blat que germina en les profunditats de la terra, no? I aquesta imatge, clar, està molt relacionada amb la fertilitat de la dona i un poc és per això. És un llibre, a més, que un amic poeta em va dir és que té imatges molt neolítiques i clar, lo del blat té a veure amb això, amb aquestes creences que es perden en la nit dels temps, no? Dels rituals agraris,
i tot això. Tenies clar el títol des de que estava enllestit ja el poemari? Doncs va sorgir molt pronte. La veritat és que el títol en aquest llibre va sorgir molt pronte, perquè ja veus també la portada amb les espiguetes de blat. Sense voler és que vaig fer n'hi ha diversos poemes que tenen aquesta imatge del blat, de la llavor que germina, i és per això. La maternitat és el fil conductor, no? Però trobem dins de la pròpia maternitat trobem molts aspectes que ens mostra tot este poemari. Dies abans de començar l'entrevista parlaven tu i jo que té com un fil conductor tot ella. Clar, és que el llibre és molt narratiu. Vull dir que va explicant des del principi fins al final una història, una peripècia vital, no? Però clar, de manera col·lateral això, doncs sorgeixen altres reflexions i també n'hi ha altres temes, però diguem que el fil narratiu, el fil conductor és aquesta experiència de la maternitat, que és una cosa tan comuna, no? Ser mare és el més normal i el més comú del món, i al mateix temps doncs és una experiència excepcional i que ens canvia la vida i que és un riu d'emocions, no? És molt distint aleshores de les teues obres publicades anteriorment, per aquesta temàtica precisament, per aquest fil conductor del que parles. Sí, però jo crec que en un poemari la temàtica no és el més important, no? El que li dona la força és la manera que tu tens de dir les coses, no? És la teua veu poètica. I en aquest sentit hi ha una continuïtat amb els poemaris anteriors. Per tant, jo no el veig diferent. Si de cas, l'única diferència és que els altres poemaris, diguem que són poemes molt independents entre ells, no? I jo el poemari el vaig construir a posteriori, o sigui, un cop jo tenia els poemes, vaig buscar nexes, relacions entre ells, i a partir d'ahir vaig anar construint el poemari com qui fa una construcció amb unes peces de Lego, no? I així és diferent, perquè el poemari s'ha anat fent a mida, o sigui, s'ha anat fent a mida que jo anava escrivint, perquè anava seguint aquest fil conductor. Estem parlant contínuament dels poemes, a mi m'encantaria que en recitares un d'ells. Doncs quan vulguis. Una esplèndida llimera plantada al bell mig del jardí. Així la vida. Tot disposat amb la pulcritud i la bellesa que atorga el temps. Prestatgeries ordenades i finestres paral·leles a la línia de la mar. Música antiga i aroma de te d'hibisc. Semblava que havia arribat l'hora de la felicitat tranquil·la, d'arxivar correctament els records i constatar que l'amor és una incisió que ja no fa mal, l'hora de cuinar per als amics i compartir l'eloqüència del vi, de planificar llargs viatges per indrets remots i tenir la certesa que a la tornada ens esperen la casa i els llibres, la llum i la geometria delicada de la llimera. Però la vida és un itinerari que es nega a ser traçat. Molt emotiu, és preciós. Quina és la història d'aquest poema en concret? Doncs mira, este poema és com l'obertura del poemari, és una mena de declaració de principis, no? Perquè jo tenia les coses planificades d'una manera i no entrava tampoc en els meus plans ja ser mare, però les coses van anar d'una manera imprevista, de la qual cosa me n'alegre molt, i vull dir, el missatge és aquest, no? Que la vida va per on ella vol, no? Aprofitant que has recitat ara un dels poemes, què et diu la gent, què transmet quan t'escolta recitar? Perquè, a més, tu també transmets tot allò que sents, no? Tot allò que plasmes en paraules, quan ho recites encara cobra més magnitud. A veure, els poemes recitats solen guanyar, i més si damunt t'acompanya un músic, ja és
estómac. Sí, sí, home, jo sé que a la gent li arriben i més recitar-los per allà dalt es fa molta gràcia sentir-me, perquè clar, no deixa de ser que és un català al que ells no estan acostumats i bueno, allà els agrada molt, clar, sentir recitar. De quants poemes es composa el llibre? Doncs no ho he comptat, però jo crec que una 50, sí. És una bona producció, aleshores, pel que parlàvem de la feina, no? Mesclada, barrejada amb aquesta inspiració. Sí, suposo que sí, que és una bona feina. I què més ens pots recitar? Ja que ens hem quedat tan embelesats, què més podem trobar a este poemari que pugues també contar-los als nostres espectadors? Algun altre poema que hagis escollit? Doncs mira, en recitarem un que es diu Silvestre i que el vaig fer pensant en quan estava embarassada, pensant en el meu fill. L'escoltem, aleshores. Silvestre, has dit. Silvestre. Ets l'arbre que s'alimenta de l'humus secret de la carícia. Et creixen arrels umbilicals que busquen la remor ancestral de l'aigua. Branques callades que freguen l'aire encès de l'esperança. Ets l'arbre que esdevindrà ombra tendra, niu de molsa on respiren els mots, escorça. Ets l'arbre que alimentarà la pluja i la flor, les fulles d'un temps que caurà, els líquens de la memòria. Ahí estava Silvestre, és altre dels poemes que trobarem en tot el blat, en aquest fantàstic poemari que pràcticament acaba de veure la llum i que a més has escollit a un bon amic teu, membre de Saforíssims també, com és Josep Lluís Roig. Per què el tries a ell? Feia gràcia que fos un amic el que em fes el pròleg i perquè sabia que ell no em faria un pròleg a l'ús, no? Sabia que se n'ixiria una mica del guió i així ha sigut. Doncs estem desitjant també llegir no sols el poemari, sinó també el pròleg. Ja porta unes setmanes que s'ha publicat el poemari. Què és el que t'està arribant de la gent? De qui ho ha pogut llegir, què et diuen? Doncs la veritat és que m'estan arribant coses boniques. L'altre dia una poeta em va dir que quan se'l va acabar de llegir s'estava escrivint damunt. Vull dir, això em va agradar molt. Després també algú m'ha comentat que se'l va llegir d'una tirada en el tren, no? Que li enganxa, vaja. Sí, jo és que crec que, clar, al ser un llibre que té aquesta mena de trama, no?, de fil narratiu, fa que comences amb el primer poema i que vols arribar al final, no? És la necessitat de saber com va evolucionant tot allò. Tot i que no és una novel·la policíaca, no? Però sí. Això és tot el que t'ha arribat i jo també, veient-lo, he de dir que l'edició està molt acurada, és bonic, és atractiu a la vista. Com ha sigut també tot el procés editorial, perquè ja en dius com sorgeixen aquests dos poemes, amb el maridatge del vi, però tot el procés d'editar el llibre en si, tot el blat, com ha anat? Doncs la veritat és que va ser molt xulo, no? Perquè jo recitava uns quants poemes que, clar, en aquell moment eren encara inèdits d'aquí del poemari, estàvem en un lloc preciós al Priorat i quan es va acabar el recital va vindre una persona que jo en aquell moment no coneixia, es va presentar i em va preguntar si jo tenia algun compromís amb aquests poemes. Li vaig dir que no, de fet el llibre encara no estava del tot enllestit. I aleshores em va dir, escolta, anem de parlar perquè a mi m'agrada molt i m'agradaria publicar-lo. I així va ser com vaig conèixer a la Matilde, a l'editora, i la veritat és que estic supercontenta d'haver publicat amb ells, perquè és un equip molt professional, se ho creu molt, tenen moltes ganes de tirar endavant, d'organitzar recitals, es mouen molt. I després, clar, el llibre ha quedat superbonic com a objecte, no? També té una edició molt acurada, molt bé. La veritat és que el resultat ha sigut magnífic. On el podem trobar? El podem trobar a llibreries d'ací, per internet, a xarxes socials? Com podem aconseguir tot el blat? Sí, doncs en les llibreries habituals.
Tinc un amic... A Gandia, per exemple, a Gandia, a la comarca, sí que el poden trobar. Doncs mira, jo acabo d'arribar, vaig arribar ahir, però sí, m'imagino que sí, que cap problema. I seguir-te també per xarxes socials, també estàs present a internet per a que te'l puguen demanar en cas de no trobar-lo, també és possible? Sí, però de veritat que no hi ha cap problema en trobar-lo. No, està ben distribuït. Pues m'agradaria, si vols, per a concloure l'entrevista també, com ens ha agradat tant que en llegires alguns d'aixòs poemes, que acabarem també amb un altre d'ells. Molt bé, doncs vinga. Quin tries per acomiadar-nos? Doncs triaré, a veure quin títol té. Es diu Pantarrei. Què ens contaràs en ell? Doncs, bueno, fa referència a això, al fluir de les coses, Jo crec que si el recite ja no cal tampoc explicar-lo, s'entendrà molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos esta vesprada a l'Hotel Bairén, Cristel. Ens quedem amb el teu poema. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres. Com fulla i tija, nosaltres. Et mire al fons dels ulls i em reconec. Lava que habita el cor radiant del volcà. Contemple com creix un cirerer d'arbós des del ventre moll de la terra. Et respire tota la llum per omplir-me els rius de la pell d'espores de joia. Voldria retenir l'aigua ràpida i preciosa de l'instant, però el temps on ens banyem és sempre un altre. Prompte arribarà l'hora encesa de la paraula i aprendràs a dir-me, mare.